Bona tarda a tots i totes. Comencem aquest quart Consell de Barri de la Clota, el quart d'aquest mandat. Ja ens hem vist unes quantes vegades, no? venir a aquest barri sempre és un plaer. Jo de fet avui començaré disculpant-me perquè hauré de marxar abans de que acabi el Consell amb altres obligacions, però aquí tenim a tot l'equip de govern que estaran amb tots i totes. Us explico una mica de què parlarem avui. Ja sabeu, bueno, de fet, com que és el quart Consell del mandat i estem a mitges, no? Doncs ja hi ha moltes coses en marxa, no? O moltes coses, diguem, que van passant, no? en els últims mesos, i unes quantes més que passaran en els propers, no? Llavors els consells de barri són un bon moment per trobar-nos i per explicar-vos una mica què és el que hem fet, no? en aquests darrers mesos i què vindrà també en els propers, perquè com ens anem veient, o sigui, els consells de barri són així cada mig any, no? Pues que les coses que passin abans del proper, que les pugueu saber, no? i que estigueu al cas. Així també, diguem, tots en som partícips, perquè vaja, de fet us anirem convocant bastant també en els propers mesos per diferents qüestions, no? Que ja s'han plantejat en aquest Consell diverses vegades, però que es van accelerant, no? van prenent cos, i que de fet mai no s'acceleren prou, perquè tot és molt més lent del que voldríem. Però vaja, anem treballant i us expliquem una mica què és el que estem fent. Recordeu que l'ordre del dia dels consells de barri, o sigui, una mica com es decideix, no? el que parlarem aquí no és únicament el govern que, diguem, que us venim a explicar els temes que a nosaltres ens interessen. Tenim una comissió de seguiment formada per les principals entitats del barri, on conjuntament amb les entitats, doncs, es decideix no només quins són els temes importants a informar, no? En aquest sentit que deia, bueno, coses que han passat i coses que passaran, sinó també temes que requereixen de més debat, no? en el si del Consell de Barri. Per tant, tindrem un primer punt, una mica d'informació i retorn sobre les actuacions realitzades i previstes en el barri. És un punt informatiu, no? Intentarem fer-ho el més breu possible, però hi ha unes quantes coses. I tenim també dos punts, no? on sí que en parlarem més a fons, també perquè són els punts on, quan després fem les preguntes obertes, no? Doncs que fan una mica que les preguntes ja van per aquí, no? I intentem recollir doncs aquestes preocupacions. El segon punt seria el PMU de la Clota Reordenació. Doncs ja sabeu, doncs una planificació que porta pendent, doncs, molt de temps i que va donant les seves passes, i un segon punt sobre neteja i seguretat ciutadana que també vau demanar. I llavors a l'últim punt, el torn obert de paraules, doncs qualsevol altre tema que vosaltres vulgueu plantejar i que no estigui recollit en aquests punts previs. Doncs m'acompanyen Eduard i el Pau, no? com a gerent i com a conseller tècnic, i el Víctor i l'Àngels com a associació de veïns, en aquest cas amb la presidència, amb la vicepresidència del Consell. Doncs comencem amb aquest primer punt d'informacions. Els papelillos. Bona tarda. Bé, comentant algunes qüestions que s'havien tractat a l'anterior Consell de Barri i que ens havien quedat una mica per anar-les treballant a nivell de detall. Sí, se'ns havien plantejat la qüestió d'aparcaments a l'avinguda Cardenal Vidal i Barraquer. Després el Víctor, el conseller, parlarà com estem treballant el que són els nous projectes de la zona, diguem-ne, conservació, però sí, aquí apuntar que tal i com vam quedar quan vam tractar això amb l'associació de veïns, sí que estem demanant i estem estudiant amb BCM, que és l'operador municipal
que gestiona les àrees d'estacionament, àrees verdes, àrees blaves, la possibilitat o no d'incorporar aquestes àrees verdes en aquest vial, també a l'Arcón i ben comentat també a Lisboa, juntament amb Vidal i Barraquer. Això ho tenim en treball i en estudi per tenir conclusions. Havíeu fet alguna demanda a nivell de desbrossament? Això també començarem ben aviat a fer la campanya anual que fem des del districte de tocar i fer desbrossades a diferents punts verds que tenim per tot el districte. Sí que vam fer una intervenció que va sortir a petició vostra, crec, d'una visita al que era intervenir al talús de les rieres de Sant Marcelí, que també aquí vam intervenir, i pràcticament això era el més rellevant. També volíem aprofitar el Consell de Barri per informar que a tota la ciutat, a tots els districtes, s'han posat en marxa uns equips per anar parlant amb la ciutadania, efectes de conscienciar a tothom en el que afecta a la neteja de l'espai públic, a tenir nets els espais públics. En el nostre edifici Horta-Guinardó això està suposant que al febrer d'aquest any i fins desembre d'aquest any, diguem-ne de febrer a finals d'any, aquests grups en el nostre districte són 8 persones que tenim que estan fent matí i tarda unes rutes per tots els barris del districte, també passen per aquí per la Clota, estan fent per tots els barris del districte, efectes de conscienciar amb la gent que es troben, situacions que es poden trobar, aquesta implicació per tenir nets als espais públics. Ho fan en genèric, com a discurs diguem-ne general, però sí que alguns mesos focalitzen en alguna temàtica concreta. Quan van començar a febrer-març va ser tota la brutícia diguem-ne que venen dels gossos, després també abril-maig han estat treballant tot el que són voluminosos, trastos vells, aquest tipus d'objectes que deixem a l'espai públic, ara a l'agost tornaven també amb els gossos, però bé, era informar-vos que és una campanya que s'està fent a tota la ciutat durant aquests mesos, durant tot l'any, des de febrer fins a finals d'any. Tenim diverses coses més, però això ja hem repartit. Sí, hi ha una informació que estem donant a tots els consells de barri. Com sabeu, i si no ho sabeu us ho expliquem, l'Ajuntament de Barcelona té una normativa que regula com es dona la participació ciutadana a la ciutat. Participació ciutadana s'entén com un dret de totes les persones que viuen a la ciutat i per tant el dret de participar i dir la seva de totes les persones en la generació de polítiques públiques, en el funcionament de serveis municipals, etc. La normativa actual és de l'any 2002, per tant el món, la ciutat, els barris han canviat molt des de fa 15 anys i calia, i així ho entenia tant el Consell d'Associacions de Barcelona, que és una entitat que agrupa moltes associacions de la ciutat, que a més té la seu aquí a Torrejossana, com la Federació d'Associacions de Veïns, com tots els grups municipals, com un gran nombre d'actors de la ciutat, calia actualitzar aquesta normativa. El mandat passat es va fer una feina d'actualització d'aquesta normativa per regular com es relaciona l'Ajuntament amb la ciutadania i, per tant, quins espais de participació existeixen, quins organismes i quines funcions té cadascun d'aquests òrgans, per què serveix un Consell de Barri, què diferencia un Consell de Barri d'una audiència pública, totes aquestes coses, però no es va poder fer l'aprovació definitiva. Aleshores, en aquest mandat s'ha recollit tota la feina feta, tant pel mandat anterior pel que fa a la reforma de la normativa, com també per les entitats que havien fet una aposta per actualitzar com es du a terme la participació a la ciutat i s'ha fet una proposta de nova normativa que regula la participació a la ciutat. Bàsicament aquesta nova normativa té unes quantes idees força, sense entrar molt en detall amb totes i cadascuna de les 9 idees força. No, m'ho poso aquí amb el micro que m'ho aguanti. Ara. Bàsicament es vol fer un impuls de la iniciativa ciutadana i per tant que la ciutadania tingui molt més pes a l'hora d'engegar o impulsar processos de participació. Fins ara la ciutadania venia quan l'Ajuntament convocava processos de participació, ara es vol que la ciutadania pugui impulsar aquests processos i per tant que el motor de participació sigui també la ciutadania. Es vol clarificar
dedicar als diferents espais de participació, perquè és una cosa que era molt compartida, que hi ha molts espais i molts processos, molts òrgans, però no és prou clar tot el mapa de participació. Es vol fer un impuls clar de la democràcia directa. Podem baixar una mica el volum, que em sembla que estic a punt de matar de l'oïda. Ara ens sentim millor, no? Vale. Doncs això, es vol fer un impuls de la democràcia directa i per tant establir canals perquè la ciutadania pugui dir la seva en consultes fetes, impulsades per l'Ajuntament o per la pròpia ciutadania. Això és una cosa que estava prevista però no estava regulat com es podia fer i ara amb aquesta nova normativa es desenvolupa com es pot fer aquesta consulta ciutadana, sigui una pregunta binària de sí o no o amb múltiples respostes per triar entre diferents opcions. S'estableix un sistema de garanties, es vol incidir en que la ciutadania tingui més informació i pugui participar també del funcionament dels serveis i per tant fer seguiment no només de l'impuls de grans polítiques sinó també del dia a dia del funcionament municipal, que també la ciutadania pugui incidir-hi. Es vol buscar un sistema híbrid entre lo presencial com avui i altres sistemes que habilitin que pugui participar gent que no pugui o no vulgui venir, sinó a través de totes les eines que ens dona la tecnologia avui dia poder fer un impuls híbrid entre reunions presencials i espais no presencials. Bàsicament això, s'està fent aquesta nova normativa, es va aprovar inicialment a mitjans d'abril. Hi ha un període d'informació pública i delegacions de 90 dies, per tant fins al juliol. S'està informant a tots els consells de barri de que aquest procés està en marxa, sobretot perquè és una normativa que regula com es relacionarà la ciutadania i l'Ajuntament els propers anys i per tant s'està informant a tots els barris perquè ho sapigueu, perquè pugueu rebre més informació. Tota la informació està penjada a la web decidim.barcelona i com que està en període d'informació pública i per tant delegacions, també que qui vulgui pugui dir la seva en aquest últim període. Per últim, dir-vos que en relació a això farem una sessió específica del Consell Ciutadà del Districte durant el mes de juny, que convocarem a les comissions de seguiment de tots els barris per debatre-ho més a fons. I després, un altre tema que la comissió de seguiment demanava informació era l'estat de la xarxa d'autobusos quan acabi el desplegament de la nova xarxa de bus a la tardor del 2018. Ara, com sabeu, la nova xarxa de bus s'està implantant des de fa bastants anys. Es va començar a implantar el 2012, a l'octubre, i s'ha anat fent per fases. Fins ara s'han implantat 4 fases i queda una cinquena. La voluntat del govern actual és accelerar la implantació per tenir el màxim el sistema el més eficient possible implantat el més ràpid. Ara s'ha fet tot un procés d'informació i debat, que s'han fet diverses sessions, concretament aquí al districte en vam fer dues. Som dels districtes que més gent va participar a les dues sessions i arrel d'aquestes sessions hi ha una proposta més o menys definitiva, diguem, de com quedarà la nova xarxa. Bàsicament la nova xarxa estableix uns recorreguts verticals, horitzontals i algun de diagonal que cobreixen la majoria del territori de la ciutat. Amb la lògica de que tothom tingui una parada a menys de 300 metres de casa, diguem, i per tant ens puguem creuar tota la ciutat amb com a màxim amb un intercanvi de manera ràpida. I això amb unes línies, amb unes freqüències d'entre 5 i 10 minuts, i per tant amb unes freqüències més interessants, diguem, que les que tenim ara a la xarxa convencional. Bàsicament, i repasso només les línies que queden per aquí a prop, línies que canvien, la línia 39 que ara s'acaba al cap d'Horta queda substituïda amb el tram des del Nen de l'Aro cap aquí per la línia B-23, que és una línia que anirà des del Poblenou fins a Mundet. Bàsicament el Poblenou puja per Independència fins a Sant Pau, Cartagena, i des de Cartagena vers a Montserrat fa el mateix recorregut que el 39. El canvi és que en comptes d'acabar-se al cap puja fins a Mundet. De baixada fa l'Avinguda de l'Estatut, Lisboa, Tajo, Maragall, Llobregós fa el recorregut del 39 i en comptes de seguir cap a Gràcia gira per anar per Cartagena i 2 de maig, em sembla que és, fins a Poblenou.
Però bueno, aquest passarà per aquí la Clota, en comptes d'aturar-se aquí al CAP, pujarà fins a dalt a Mundet i de tornada farà l'Avinguda de l'Estatut i més o menys en aquest tram final substitueix el 39. Per altra banda, hi ha una altra línia que és el 45, que també queda substituïda per una altra línia de nova xarxa, que és la B25, B-25. Aquesta B-25 neix al Poble Nou, a baix de tot, i pujarà per recta fins a la plaça Maragall. Des de la plaça Maragall farà el recorregut, aleshores ja igual que el 45. Maragall fins a Tajo Lisboa, Avinguda de l'Estatut i fins aquí la Cotxera. I de tornada farà Avinguda de l'Estatut, Lisboa, Tajo, Maragall, fins a la plaça Maragall, que aleshores agafarà Navas recta cap a baix al Poble Nou. Vale, aquest també és un canvi d'una línia que passa pel perímetre, diguem, de la Clota, però que volíem aprofitar per explicar. I per últim, per l'altra banda, hi ha el recorregut que actualment fa la línia B-15, que baixa per Coll a l'Entorn, Granja Vella. La B-15 acabarà a plaça Comín i el bus que farà el recorregut aquest, la mateixa volta amb les mateixes parades exactament igual, serà la B-17. Vale? Perquè la lògica és que s'estiren totes les línies per posar més o menys rectitud a la xarxa. Tenim claríssim que l'eixample és molt, molt exacte i les línies van molt rectes i aquí a Horta-Guinardó bueno, pues menys. Vale? Però bueno, la B-15 acabarà a Comín i la B-17 anirà des de Comín, farà tot el passeig de Vall d'Hebron fins a fer la volta que actualment està fent la B-15. Això pel que fa a la nova xarxa. I en paral·lel estem fent un procés per mirar de millorar el servei que dona la línia 185. Com sabeu, la 185 originàriament eren dues línies diferents, es van fusionar amb una i ha acabat sent, sota el nostre punt de vista, una línia molt llarga que segurament ningú utilitza en el seu recorregut complet, no? Perquè el recorregut Sant Genís-Canyelles està cobert per altres línies que van més ràpid, i vèiem que tenia algunes mancances. A Horta es traslladava la necessitat de més freqüència o més capacitat perquè aleshores punta va molt ple i així. Fruit de diferents temes que ens havia traslladat els veïns d'Horta, Sant Genís i així, estem treballant per fer una proposta de tornar a dividir el 185 en dues línies. Una que seria l'antic 112, que faria el recorregut de Sant Genís fins a Horta, amb el canvi de que el 112 entrava a plaça Eivissa i tornava a sortir, i aquest recorregut ja no és possible, la plaça Eivissa ja no té aquest carrer que girava, i per tant en comptes de plaça Eivissa aniria fins al Mercat. Per tant seria el mateix recorregut que fa actualment el 185 per Sant Genís, baixaria per Coll a l'Entorn, Lisboa, fins al Mercat, i allà faria la volta i tornaria a pujar. I l'altra mitja línia seria una línia des de Canyelles, Font del Gos, tot el tros d'Horta, i pujaria passant per la Clota a Vall d'Hebron per anar a Montbau. La idea és donar servei de bus de barri al barri de Montbau i a la Clota i a Vall d'Hebron també passar-los. Encara no hi ha una proposta de recorregut tancada, de fet ho hem començat a treballar amb Sant Genís, Montbau i Horta, i la idea és convocar a les associacions de veïns de Sant Genís, Montbau, Horta, la Clota i part de Vall d'Hebron per treballar, acabar de tancar una proposta de recorregut. La idea és que aquesta segona línia que faria Canyelles, Font del Gos, Horta, o Clota, Vall d'Hebron i acabaria Montbau sigui operada amb un bus mitjà per poder absorbir més capacitat de gent i donar millor servei, sobretot a les hores punta, que a Horta ara actualment els busos petits no estan assumint, diguem, tota la gent. I per part meva ja està. Bé, comentem un dels planejaments importants pel barri, que és com continuàvem l'arranjament, els arranjaments pendents de l'àmbit de la Clota Conservació. Com sabeu, en el darrer Consell de Barri vam estar ja valorant
que a petició de l'Associació de Veïns, de la Comissió de Seguiment i bueno, a l'entendre també del Consell de Barri, ens vau plantejar que ens tornéssim a mirar quins eren els carrers sobre els que podíem actuar, perquè trobàveu que n'hi havia més necessitat en d'altres carrers, com el carrer Bragança, amb unes evidents necessitats d'arranjament i de bueno, millorar el clavegueram. I bueno, arrel d'això va néixer un debat que vam compartir i crec que també uns consensos que van ser els que en la comissió que es va crear per poder treballar aquest punt doncs vam poder veure i compartir també amb IMSA, que és l'empresa que executarà les obres, i us vam presentar doncs, els carrers sobre els que podíem actuar. Encara avui no us podem presentar el projecte executiu perquè ha estat necessari doncs, tornar a contractar, a fer tota la contracta per fer el nou projecte. Teníem una data passada que no va ser possible acabar d'arribar-hi, però ja tenim data pel 14 de juny per poder-nos veure ja i poder-vos ensenyar el que serà el projecte d'arranjament d'aquests carrers, que anirà bastant en la línia del que ja vam veure que venia del mandat anterior, però situat sobre els carrers que ens vau demanar i que vam acordar en aquestes reunions de treball. Per tant, ens emplacem a seguir en aquest tema a la data de 14 de juny i poder ja veure aquest executiu i poder tancar ja el que podrà ser la previsió de calendari per fer aquestes obres dins d'aquest mandat tal com ens havíem compromès. Vale, doncs comento... Sí, comento també altres temes que estan en moviment, no? Doncs està el tema d'un concurs que es farà ara per construir nou habitatge, serà la peça, vale? Que hi ha avinguda de l'Estatut a continuació de la que ja està construïda, diguem més o menys fins a la deixalleria. Corregiu-me si m'equivoco, i serà aquesta peça, no, la primera que es construirà. Sabeu que les que estan diguem, planificades al darrere d'aquest front d'habitatges que dona avinguda de l'Estatut, doncs, els tràmits encara no estan a punt perquè es comencin a construir, però aquesta que ja té doncs, un front de carrer acabat, doncs sí que pot construir-se, o sigui, diguem, sí que podem concursar-la perquè comenci. Llavors el concurs sortirà en els propers mesos, serà un concurs per cooperatives d'habitatge. Sabeu que estem impulsant, no, doncs amb molta energia, no? I dedicant-hi molt de pressupost, doncs, la construcció d'habitatge social a la ciutat amb totes les modalitats possibles, habitatge cooperatiu, habitatge construït directament per l'administració, habitatge en cessió d'ús, habitatge... totes les possibilitats, no, d'obtenir habitatge, i no només de nova construcció, no, sinó també l'obtenció de pisos a partir d'entitats bancàries. Bueno, estem intentant, sabeu que som una ciutat amb un dèficit enorme d'habitatge social, no, i més en aquesta situació, i llavors estem intentant activar totes les tecles, no, que ens poden ajudar a aconseguir més habitatge. En aquest cas, no, doncs mitjançant l'acció de cooperatives. Per tant, es traurà a concurs aquesta peça específicament per cooperatives d'habitatge. Aprofito per comentar, no, que el finançament de les diferents operacions d'habitatge que hem engegat a la ciutat, diguem, estem parlant, no, de moltíssims diners mobilitzats amb aquest objectiu, però necessitem també, doncs, recórrer com a administració a les entitats bancàries o, diguem, també als guanyadors de concursos d'habitatge social, doncs també necessiten recórrer a diferents entitats bancàries per poder, diguem, construir i fer la seva acció. Això, doncs, diguem, l'especial esforç que està fent l'Ajuntament de Barcelona en aquest àmbit, doncs ens ha valgut el reconeixement del Banc Europeu d'Inversions, que no és habitual que financiï projectes d'habitatge, però doncs, diguem, ens ha cedit un crèdit de aproximadament uns 120 milions d'euros que podrem destinar
per construcció d'habitatge. És un crèdit, per tant els diners s'han de retornar, no és cap regal, però sí que estem parlant de banca pública, no? I el Banc Europeu d'Inversions, els interessos, no? que hem de pagar, i que això ho hem de pagar igualment, independentment de quina entitat bancària ens hi dirigim, doncs en el cas d'aquest crèdit ens estalviaríem uns 45 milions d'euros d'interessos respecte, no, de si demanéssim aquests mateixos diners a entitats de banca tradicional, amb la qual cosa, doncs, també són bones notícies per ajudar a impulsar l'habitatge a tot Barcelona. Altres temes també molt relacionats, o sigui, parlava de la nova peça d'habitatge que es començarà a concursar, però la peça del costat, aquesta peça d'habitatge que ja fa anys que està construïda, té aquests baixos que estan buits, que no tenen un ús, i estem treballant perquè s'hi puguin establir un espai de treball compartit, un coworking, que li diuen. No sé si coneixeu el concepte. És un espai d'oficina, no? On persones, habitualment autònoms o petites empreses, no? de dues, tres persones, doncs poden utilitzar-lo per treballar, no? per fer la seva funció, i els és més econòmic, no? En un principi, que una, diguem, que llogar una oficina sencera o una seu per ells mateixos. També, no? Doncs és un espai on es generen, també si posem a treballar, no? Persones en diferents disciplines, no? Doncs també és aquest tipus d'espai també són molt bons com a laboratoris d'idees, perquè al final, no? Doncs persones de diferents disciplines que treballen, no? Doncs a la taula del costat, doncs és molt més fàcil que sorgeixin nous projectes. Aquest espai, concretament, el que estaríem treballant és que el retorn de les activitats econòmiques que s'hi insereixin no sigui en diners, no? Que no paguin un lloguer per aquest coworking, sinó que facin un retorn en espècie al territori, no? I a les entitats de l'entorn, no? Doncs abans ho parlàvem, el Pau posava l'exemple, no? De, per exemple, si és una empresa que treballa a temes informàtics o de disseny web, no? Doncs que doncs ens faci el disseny web d'alguna entitat del districte que ho necessiti, o per dissenyar la festa major, bueno, parlem de qualsevol necessitat, no? Ja veurem quin èxit té, i és una mica l'activitat que estem plantejant. I un últim tema petit però bastant important aquí a la Clota, que és el tema de l'hort del Marcel·lí, que doncs malauradament va morir fa uns mesos, no fa gaire. Clar, aquest espai que ara quedi lliure, no? De fet, amb la importància de l'activitat rural, no? a la Clota, i amb l'interès que hem manifestat tot sempre per cuidar i mantenir aquesta activitat rural, no? Doncs creiem que la millor manera és que aquest espai, doncs, continuï desenvolupant una funció d'hort, i treballarem perquè siguin, diguem, doncs, horts comunitaris amb les entitats de l'entorn, i que s'hi puguin desenvolupar projectes a l'entorn d'aquesta activitat agrícola. I jo, per part meva, acabem en aquest punt, amb aquest punt informatiu, no? Diguem, són petites informacions, i si us sembla comencem amb el primer punt de debat, que seria la clota reordenació, no? Doncs tota la planificació urbanística. Això ho fa el Víctor. Vinga, doncs Víctor. Avui em toca a mi, com gairebé és habitual sempre, doncs parlar d'urbanisme. Ara parlem de... Bueno, ja hem estat parlant una mica de tot el que és clota reordenació. Sabeu que vam adquirir un compromís ja en campanya i des del principi del mandat, que era fer una nova mirada en el que era el planejament pendent per la clota reordenació, sobretot pel que feia a l'impacte de les alçades dels habitatges, dels edificis,
l'impacte previst, sobretot a aquell bloc de planta baixa més 12 situat a l'entrada del barri, que tots pensàvem que doncs, era d'unes dimensions que no podien lligar bé ni amb la clota conservada ni amb la nova clota que havíem de tenir. I per tant, amb aquesta mirada ens vam posar a treballar i junt amb l'associació de veïns en alguna sessió de treball ja vam veure la possibilitat de poder moderar aquesta alçada, sobretot aquesta planta baixa més 12, i fer-la, doncs, baixar-la en aquest cas fins a una alçada de la meitat, a una planta baixa més 6, canviant els seus usos que en teoria anaven destinats a terciari, oficines, etc., per uns usos d'habitatge, cosa que ens permetia equilibrar tant els balanços d'aquesta junta de compensació com els metres edificables totals i per tant baixar aquesta alçada d'aquest edifici. Més enllà d'aquest primer treball, que era situar ja el planejament de la ciutat, doncs aquesta nova mirada sobre la clota de reordenació, el que hem estat és seguint treballant també amb la gent de paisatge urbà, amb la gent d'arquitectura, sobre quins elements té la clota singulars en el seu entorn que cal no només ja preservar, identificar i diagnosticar, sinó auscultar. Fer una mirada molt a fons del que tenim en el barri i com es pot integrar tot això en aquests planejaments tant de conservació com de reordenació. D'aquest treball més fi, d'aquesta mirada més fina, el que ens surt és encara una nova visió sobre el que ha de ser aquesta distribució dels edificis i com ha de seguir avançant la clota de reordenació. Una mirada que estem treballant encara i que per això encara no podem avançar-vos cap imatge ni cap planejament més concret, però sí situar doncs, que el debat aquest que vam començar per baixar una planta baixa més 12 horrorosa, doncs l'estem situant en moderar totes aquestes edificacions, integrar-les millor en el que ha de ser tot el nou entorn, construït a l'entorn del parc central de la Clota, que és el que ens ha de permetre, com sempre mantenim, els dos barris, el barri nou i el barri vell, que han de tenir una cohesió i una singularitat doncs, comuna. I situàvem aquí el debat i no sé si n'hi ha alguna més concreta que ens pugui aportar el gerent. Per completar una mica a títol més de detall operatiu, com comentava el conseller, a nivell intern l'Ajuntament des de l'àrea d'urbanisme es coordina amb un equip d'arquitectes per tractar temes més d'àmbit de ciutat i sí que és veritat que parlant amb la gerència d'urbanisme va sorgir el fer una revisió del que estàvem treballant amb vosaltres de l'àmbit d'ordenació sumant-hi a l'estudi que havíem fet d'auscultació i sumant-hi també els projectes de conservació que comentava abans que també estem treballant amb tots vosaltres. D'aquesta assentada que va ser molt interna i molt tècnica a nivell d'arquitectes sí que es va revisar tot plegat i sí que va haver-hi un encàrrec de dir sembla bé el que ja esteu parlant amb els veïns i estava bastant consensuat diguem-ne a nivell de reducció d'alçades de l'àmbit de nova ordenació, però acabeu-lo d'ajustar una mica a efectes d'aplicar els criteris que plantejava l'auscultació en aquest àmbit. Per això, com comentava el Víctor, s'estan fent ara aquestes feines. Jo crec que intentarem abans de l'estiu poder tenir una sentada amb vosaltres de cara al juliol per poder situar aquests ajustos quins són. Per exemple, també el famós vial de la Riera Sant Marcelí que era com un límit al parc central, també reduir-lo com havíem parlat, de que no podia ser un vial estàndard i que era un pas molt de pas, diguem-ne, molt residual. Hi ha aquest tipus de detalls i això sí que ho comentaríem en aquell moment perquè intentaríem impulsar aquests canvis de planejament cap a la tardor d'aquest any. Com que també estem condicionats, aquí hi ha un tema de gestió patrimonial del sòl que s'ha d'aprovar el que es diu la reparcel·lació d'aquest àmbit i això s'està encara tramitant i creiem que serà els propers mesos, treballàvem per acabar això i poder impulsar l'altre. O sigui que com a horitzó temporal ho vinculàvem a la tardor i poder fer aquesta tasca amb vosaltres. Hi ha una qüestió concreta que també la volíem compartir, que és la qüestió de l'equipament dins aquest àmbit de la zona de nova ordenació. En base als convenis que va signar l'alcaldessa amb el conseller de Salut el 2016 entre Generalitat i Ajuntament per revisar tota una sèrie d'equipaments sanitaris en el que la Generalitat manifestava el seu interès i posaven partides pressupostàries per tirar endavant determinades intervencions, equipaments sanitaris, en aquesta llista apareix la revisió del CAP d'Horta, del CAP que actualment està a Lisboa,
conjuntament amb el CUAP, que sabeu que està dins de lo que és el barri d'Horta, no? Això suposava, ens han plantejat des de Salut, i per això hi ha un cert interès de que pugui estar ubicat amb aquesta reserva d'equipament, que sabeu estava en aquest àmbit de no ordenació, on seria ara la bòbila, per dir una mica, i situar-nos físicament, per poder ubicar en aquest indret la suma dels dos caps que estan a Lisboa. A Lisboa actualment, diem el cap de Lisboa, el cap d'Horta, però és que hi ha dos, eh? Hi ha un que dona servei, sabeu, al que seria Horta, una part de la Clota, i un altre que dona Font d'en Fargues, Carmel. Aleshores, aquests dos caps, poder-los traslladar en aquest nou indret, diguem-ne, amb aquesta peça que estaria dins d'aquest àmbit d'ordenació, i també sumar-hi el CUAP, treure'l d'on està ara, dins el que és el vell mig d'Horta, i que està de lloguer, però treure'l perquè la funcionalitat estaria molt millor amb criteris sanitaris, diguem-ne, d'equipament sanitari, conjuntament amb aquest CAP. A banda, hi ha alguns altres serveis de radiologia, especialitats que ja estan ara als CAPs, poder-los passar allà. Això no està decidit, ni tancat, ni acabat de concretar, però sí que volíem compartir-ho perquè quan ens veiem al juliol i parlem de tota aquesta zona d'ordenació, sí que comentaríem el tema de l'equipament, perquè per ara una proposta que tindríem seria la de poder unificar aquest espai de salut, diguem-ne, dins aquesta reserva que teníem a l'àrea de nova ordenació. Doncs, si us sembla, obrim un torn de paraula sobre aquest tema específic urbanístic de la Clota reordenació. Si aixequeu les mans, si us apunto el nom. Sí, espereu un moment que hi hagi tothom. Tu has aixecat? No. Vale, Marta, Àngels. Qui més? Marta, Àngels. Algú més? Ah, és veritat, aquí darrere que es diu. Doncs vinga. Jo el que volia dir no és una cosa concreta sobre això, sinó en general, vosaltres quan parleu dels consells de barri no incorporeu cap PowerPoint que hi hagi el mapa. I aleshores, quan dieu això dels autobusos, per exemple, has dit Cartagena baixant i Cartagena pujant, és impossible perquè Cartagena té una direcció. Aleshores, tant pels recorreguts de busos com, bueno, el Cartagena que jo conec té una sola direcció, jo no sé... Bueno, però l'altre dia vaig venir al Consell de Barri d'allà del Carmel i passa que també veu fer els canvis dels autobusos i clar, ho dieu pam, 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 si tu veus en un mapa tu imagines més, ara mateix esteu parlant d'això d'ubicar tots aquests serveis junts i em sembla que heu dit a la bòbila, no? A la bòbila. Bueno, ja, bueno, però clar, vull dir, aniria bé de vegades tenir un mapa del barri i llavors és més fàcil de que ens situem. Gràcies. Àngels? Bé, suposo que... No sé si se'm sent o no se'm sent. A veure, heu començat el Consell de Barri explicant tot el sistema de participació ciutadana que es vol impulsar i que en principi sembla que estigui molt bé. Després hem passat a parlar de la Clota reordenació i aquí s'acaba la participació urbana. Per què? Direu, per què? Perquè el mes de març passat es va aprovar una nova reparcel·lació quan ja n'hi havia una d'aprovada, sense coneixement dels veïns i perjudicant els veïns que ja havien estat expropiats, no? Perquè com que era un sistema de compensació, no es pot parlar d'expropiació, però sí o sí els van haver de cedir els seus terrenys, i ara els tornen a incloure en un projecte de reparcel·lació i resulta que de les dels indemnitzacions que van tenir ara han de tornar els diners. Què és això? O és que vosaltres no us n'entereu del que us estan colant per darrere o és que ens esteu enganyant? Res més. Tot el que esteu explicant de si habitatge social, si baixar l'edificació, si fer la Clota bonic i fer-ho tot això, on queda? On queda si ens esteu aquí posant càrrega sobre veïns que ja les han tingut en el seu dia, que han hagut de deixar abandonar casa seva i ara tornem-hi, ara han de tornar els diners. És increïble.
És que és increïble. Una nova reparcel·lació quan ja n'hi havia una de feta, anant contra sentències judicials a favor dels veïns. No, certament hauríem d'haver portat un mapa, per parlar del tema ordenació, sapient que estava a l'ordre del dia d'aquest Consell de Barri, vam intentar portar material per poder-lo ensenyar millor, però sí que amb els companys d'urbanisme ens van comentar esperar una mica perquè encara estan en una fase de tenir esborranys i no podíem ensenyar aquestes imatges. Normalment sempre que podem, quan venim, portem material més gràfic per poder-lo il·lustrar millor. A veure, en referència a la qüestió de la reparcel·lació, demanarem més informació sobre l'efecte que ha pogut tenir amb el que dius a nivell d'aquests veïns. Les notícies que tenim és que la reparcel·lació, que s'ha de repetir, diguem-ne, entre cometes, ve donada per una resolució judicial que ha cancel·lat l'anterior i això ha provocat aquest canvi. És la informació que tenim. Això ho contrastarem, tot i que podem assegurar que aquest canvi de reparcel·lació, diguem-ne, o aquestes variacions de reparcel·lació no afecten en res el que estem treballant i el que acabem d'explicar i ja portem amb vosaltres parlant a nivell de l'ordenació. Hi havia una reparcel·lació aprovada, per tant els veïns propietaris deixaven de ser propietaris, els propietaris passaven a ser la junta de compensació. Vale? Si es fa una nova reparcel·lació, els propietaris antics s'han de deixar al marge perquè ja no són seus els terrenys, ja no és seu el terreny. Llavors, per què tornen a sortir en aquesta reparcel·lació que està aprovada inicialment el mes de març, perquè han de tornar a sortir i a damunt carregar-los unes costes quan ja no són seus els terrenys. Són d'aquelles coses que dius no entenem res, és que no entenem res. Bueno, us concretarem el tema d'aquest canvi del sistema de reparcel·lació, diguem-ne, però us asseguro que no té afectació. Vull dir, no afecta amb aquesta credibilitat que dius del que estem plantejant a nivell de reducció d'alçades i la nova distribució del que és la clota d'ordenació. Això t'ho asseguro, perquè ho estem treballant amb equips de planejament, amb aquests ajustos que amb vosaltres venim parlant ja fa un temps, però conjuntament amb la gent nostra dels equips tècnics que porten el que és gestió de sòl i una cosa no està impedint l'altra. Jo ara no tinc, diguem-ne, el detall jurídic concret del canvi de reparcel·lació, l'afectació que té a aquests veïns que eren propietaris. Ho mirarem i us contestarem de seguida. Però no afecta per res aquests canvis, no afecten per res aquests canvis a nivell del planejament, perquè de fet és que ho estem treballant en simultani, vull dir, ho estem treballant perquè a l'aprovar-se la nova parcel·lació tirar endavant els canvis que estem treballant amb vosaltres. Jo, si voleu, jo sí que ho sé i jo us ho puc explicar, a més de diverses curiositats, no? De que sí, hi ha una sentència de juny 2016 que anul·la un projecte de reparcel·lació aprovat el 2010, però és que a juny 2016, és el que diu l'Àngels, crec que pocs propietaris quedaven amb el dret de la propietat, a part dels que ja formaven la Junta de Compensació, que són, ja sabeu, els que tenen més de 1.000 metres quadrats. Tots els altres petits propietaris ens han vist forçats a una venda, no és una expropiació, però bueno, és aquesta, vull dir que és un projecte que ens ha vingut a sobre, vull dir que no és que tu venguis perquè vols, sinó que et veus obligat al final a vendre, no?, aquesta junta de compensació. El curiós és que hi ha altres sentències anteriors que també ja van, aquest projecte de reparcel·lació realment tenia molts defectes d'inici, o sigui de mal planejament, i ja hi ha diverses sentències que resolen diversos temes,
i aquestes no es tenen en compte en aquest projecte de reparcel·lació nou. Només es té en compte que es tira enrere per tot un tema que ens agradaria que ens expliquéssiu més profundament, i entenc que ara us no heu vingut preparats, i que, però que sí que us demanaria més que no s'allarguen el temps. Ens agradaria que la setmana vinent poder tindre, perquè nosaltres com a associació de veïns també poder tindre el temps per si hem de prendre alguna acció, doncs tindre el temps, ja sabeu que això compta, no? I que el temps d'al·legacions i de bueno, doncs això és un compte enrere i no podem allargar-nos. Però bé, és curiós, no?, que només afecta aquesta última sentència. Em sembla que n'hi ha tres anteriors, aquí no cap de les coses que recollien aquestes sentències ho recull aquest nou projecte de reparcel·lació. Després el que ens ha sobtat és que zero informació, vull dir, els mateixos veïns ens han anat, alguns, perquè altres encara és avui que ho han de saber, vull dir que això és, nosaltres ens hem de repicó ens hem enterat, però clar, és zero informació, un projecte que ens afecta bastant. És veritat, no és planejament, el planejament és una altra cosa, però sí que bé, aquesta reparcel·lació modifica substancialment certes coses i bueno, pues, va en detriment dels petits propietaris. Vull dir, és la veritat, en contra de tota la política urbanística que crec que, bueno, que sempre ens heu explicat des de l'Ajuntament aquest govern d'ara. Ens agradaria, us donem, sí, us emplacem, però en breu, no, si pot ser la setmana vinent, sabem que tots tenim les agendes molt plenes, nosaltres també, però ja buscarem un forat perquè realment es necessita una explicació, i després, si voleu, vull dir, en acabem de parlar, però em sembla un tema bastant greu. No, jo simplement, o sigui, recollim la preocupació. De fet, doncs, si haguéssim tingut coneixement quan sorgeixin aquests temes, no?, que us puguin neguitejar, si nosaltres, no?, doncs no hem estat prou ràpids per informar d'un tema que, encara que no sigui, no?, motivat per la nostra acció política, que en aquest cas és per una sentència judicial, però que al final modifica coses al territori, modifica coses al barri, i per tant afecta i importa, doncs si nosaltres no hem estat prou àgils a l'hora de traslladar-ho, doncs si us plau, aviseu-nos, no?, de que hi ha aquesta preocupació. Ara ens ho comenteu aquí en el Consell de Barri, i nosaltres el que farem és reunir la informació amb els equips jurídics per veure com està exactament aquesta sentència, a què afecta, a què no afecta, per què afecta unes coses i a unes altres no? Perquè evidentment això és qüestió, no?, del jutjat que ho ha decidit, i simplement, doncs, l'Ajuntament executa, no?, doncs una sentència determinada que en aquest cas afecta uns temes patrimonials, però no afecta al planejament urbanístic, no?, que continua totalment vigent. Nosaltres el que hem parlat sempre amb vosaltres, no?, és sobre l'ordenació urbanística, no?, i en aquest cas, doncs, tot això continua totalment vigent. Però com afecten aquests temes patrimonials, no?, per als propietaris o els que ja no ho són, doncs mirem exactament com està aquest tema jurídic i us citem el més aviat possible, de seguida que reunim la informació. Doncs, si us sembla, passem sobre aquest punt urbanístic, sobre el planejament urbanístic de la clota reordenació, perquè hi ha un punt al final de tot que és de torn obert, per atrás. Ah, vale, i em comenten que la pregunta que ha introduït vostè la tenim aquí apuntada, pel torn obert de paraula. Doncs, llavors, passem al següent tema de neteja i seguretat, que també ens havien demanat que el poguéssim tractar en aquest Consell de Barri. Sí? De la comissió de seguiment passada, un dels temes que es van apuntar també a petició de la part ciutadana d'aquesta comissió, no de la part de l'Ajuntament, tot i que teníem també alguna informació, se'ns va demanar que incorporéssim en el debat els assumptes més propis de la neteja del barri i de la seguretat i de les coses que passen pel barri. Nosaltres tenim també un informe de les darreres actuacions de neteja que hem fet i que podem compartir amb l'Associació de Veïns, i que es concreta també en actuacions, sobretot en aquells punts que ens havíeu demandat actuar-hi,
per donar una darrera actuació, així és també una miqueta d'importància, ha estat arreglar el talús de la Riera Can Marcel·lí, que tenia uns certs perills, i per tant també s'ha fet un arranjament per millorar l'estat d'aquell talús. I també s'han fet actuacions de neteja a fons en alguns punts que s'havien deixat oblidats i que, bueno, doncs tenien algun estat bastant ja, doncs, pendents d'actuació, com era també tota la zona d'aparcament del carrer Lisboa, que s'havia fet una neteja a fons i que realment, doncs, va quedar com sanejada, perquè era ja necessari parlar d'això, de sanejament més que de neteja. Tot i això, sabem que n'hi havia encara pendent per part del... vau expressar, doncs, que n'hi havia una certa preocupació per aquestes qüestions i sobretot també per qüestions que afectaven a la sensació de seguretat en el barri, a la presència de Guàrdia Urbana i de Mossos d'Esquadra, a petits incidents en els àmbits de la clota reordenació, la bòbila, entrades, algun petit incendi, algunes ocupacions aquí al torrent Can Gasparó, de gent que està fent, utilitzant-lo com a horts urbans, i per treballar una miqueta aquest debat i poder sentir-lo una miqueta tots, també vam convidar a que participessin, doncs, els companys i companyes de la Guàrdia Urbana, que avui també hi són a la sala, com sempre hi són també en els consells de barri, encara que no advertim que ens acompanyen. Però aquesta vegada també hi són, també estan per escoltar quines són aquests neguits, i per tant, doncs, jo passaria la paraula així d'una manera més oberta perquè ens refereixiu a aquestes qüestions que volguessin parlar. A veure, últimament cada vegada es va sentint més, no? Pues això, atracaments al carrer, estirades, no? I aquí crec que, bueno, tu, Antonio, doncs, també vas tindre un ensurt, entrades a domicili amb força. Vull dir, això l'últim mes, així de lo que t'arriba, pues jo sé de 3 entrades a domicili. I d'aquest hivern, doncs això, un parell d'atracament, això del que ens entenem, perquè clar, no tot ens entenem, però sí que el barri està com una mica més mogudet. A veure, sempre sabem que vivim en cases amb terreny i que hi ha patis, que és potser més fàcil d'accedir, però clar, ja quan entres a domicilis això ja és una altra cosa, ja és un altre nivell, i això ja ara es nota com una mica més de moguda, no? I bé, ens agradaria, pues, això, que ja sé que a vegades sempre dieu que aneu, que van de paisà i que no els veiem, però que hi són. Però bé, com que el barri és peculiar, hi ha molts espais que no es pot, i en cotxe sí, a vegades els veus passar per Alarcón o veus passar pels voltants, però clar, caminant pel barri, jo crec que a vegades també amb uniforme està bé, com de manera dissuasòria també, de tant en tant, a part, o sigui, jo crec que fas molta més feina anant de secreta, des de luego, però també que et vegin, i que es vegi que de tant en tant algú hi ha per allà que està vigilant. És un barri molt poc dens, que clar, hi ha molt poca pressió dels veïns, amb la qual cosa hi ha hores que clar, que estàs bastant indefens. I bé, i moviments a vegades una mica estranys, no? I ens agradaria fer un seguiment més, no sé si algú per aquí... Sí, algú més sobre el tema de seguretat o de problemes de civisme i així? Algú vol intervenir sobre aquest punt concret? Després tenim el torn obert, que hi ha algunes paraules. Allà hi ha una paraula. Algú més? 2 paraules? 3 paraules? Bé, doncs fem aquestes. Allà al final, Miqui, aixec la mà. Del Consell d'Associacions que gestionem Torre Jussana. Ojo amb el cable. Tan sols que ara ve l'època de bon temps i tenim l'ocupació de la bassa. No genera cap conflicte més enllà del risc de que algú pugui prendre mal. I el dissabte passat van venir 2 furgonetes amb gent i van baixar 40 nens. I llavors els pares estaven a la porta i van fer entrar els nens per sota i estaven a la bassa. Ja hem avisat, estan els rètols, està marcat, però també que ho sapiguéssiu, la gent del barri que està passant això, i que si ho veieu, pues, i és un dissabte on hi ha ningú, pues, feu un truc
també a la Guàrdia, no? Però ens preocupa bàsicament perquè l'aigua no és tractada, l'aigua està tractada i pot generar problemes a la pell. I si són infants i és gent més petita, pues, però bueno, en tot cas que no té res a veure amb l'entrada a cases ni a robatoris, però bueno, és una entrada a casa de tots, aquesta rajosana. Aquí davant. Bona tarda. Jo més que res li vaig dir amb el teu marit que el teu marit també li va ensenyar, perdona, un moment, li vaig ensenyar que les cases de caritat Catalunya les obre. I aquest senyor és el Jordi, que viu al carrer Horta número 1. És catedràtic de la Universitat de Barcelona. Em va dir, Antonio, tu portaràs un lloc, un bloc, que li vaig ensenyar amb el teu, amb el teu home, i ell amb el seu germà li va dir, oita, oita, això és de la Diputació, això és de... M'ho va dir. Bueno, pues aquest senyor em va dir que s'obririen totes les cases de caritat. Aquí n'hi havia una. El meu sogre ho era. Era mestre de la casa de caritat. Es va derruir. Per fer això d'aquí baix. I ara estan fent barraques allà, pujant a la dreta. Estan fent barraques de gent que ve de fora. Antonio, jo t'agraeixo que sempre ens recordis que teníem la Casa de la Caritat a la Clota, que segueix sent necessari que sapiguem acollir la gent, perquè crec que aquest és el missatge que ens llences. Un moment, és el mateix que ens vas dir l'últim consell. Sí, jo et demano que tractem ara temes de seguretat i de neteja. Home, per ser concrets, quina és la teva pregunta, Antonio? La meva pregunta és que aquí, jo, la consciència meva diu que sobra terreny per moltes coses. I moltes coses són les primeres, que les greus, les més greus. Una, ho he dit, tres dones i un servidor em van fotre fora, traient-me-la. Vaig anar allà, què fan aquests urbanos aquí? Allà en tenim un, però va al Palauet. Vale, està de guàrdia. Crec que m'entès que el que ens dius és però que aquí hi ha prou terreny com per seguir fent coses. No, és que aquests senyors van per allà només. Van per aquí. I recollint també la demanda de que la Guàrdia Urbana es passegi més per tot el barri. Entenc, sí, que és això ara, també. Ara he vingut perquè han fet la passarel·la. Mare. Doncs queda recollit, Antonio, gràcies. A cada llibreria hi ha una. Nosaltres estem pagant per la caixa i continuarem pagant per la caixa perquè es poden anar. Si la caixa ens té atrapats a tots. I per això jo em vaig posar això. I era el PSC. Ara no creiem ara. Deixem-lo que ara ho deixem tot. Bé, jo m'agradaria que quedés recollit el tema de neteja a la Clota. La Clota és un barri que és singular, no és barri de l'Eixample ni barri de Montbau. I llavors m'agradaria que el que és la neteja i l'esbrossada fos com a més d'una forma més periòdica, però no una vegada a l'any, sinó ni una vegada quan es demana, sinó que ja estés dins el calendari dels de neteja i els de parcs i jardins, que d'una manera, no sé, una vegada al mes o cada dos mesos passessin a esbrossar i a netejar, i que es posessin d'acord, perquè si hi ha papers entre les herbes, ho treguin tot, herbes i papers. No esperin que vinguin, ah no, són herbes, parcs i jardins, ah no, hi ha papers, i llavors no fan ni un ni l'altre. M'agradaria que quedés constància això, la petició de l'Associació de Veïns de la Clota, de que la neteja al nostre barri es faci d'una manera més conscient i més periòdica.
Vale. Aquí diverses coses, eh? Les coses concretes que van sortint, no, no només avui, sinó que hi ha temes que han anat sortint en altres consells de barri en relació a convivència, neteja, a seguretat i així. Tot això sí que ho anem treballant amb Guàrdia Urbana, amb Mossos, amb neteja, d'això. Però algunes idees que jo crec que sí que no amb, no, no amb un curt termini molt immediat, però sí que van amb la línia d'anar solventant aquestes coses que segurament es donen a la Clota i no tant en altres barris per les particularitats que té aquest barri de la Clota. D'una banda, fa poc es va aprovar el pla director de la Guàrdia Urbana, que una de les coses que preveu és el desplegament de la policia de barri, que per tant cadascun dels barris, dels 73 barris de la ciutat, tingui un guàrdia urbà de referència de cadascun dels barris. Això és una cosa que s'ha començat, això es va aprovar no sé si va ser finals de l'any passat, principis d'aquest any, i s'ha començat a fer el desplegament de la policia de barri a nou barris. Un dels següents districtes on sembla que es vol anar desplegant és aquí a Horta-Guinardó i per tant tindrem l'ocasió en breu de començar a veure tot aquest desplegament de la Guàrdia Urbana amb unes tasques de proximitat molt més definides, que ara ja, la Guàrdia Urbana ja fa tasques de policia comunitària, de xerrades amb associacions de veïns, de contacte, tot això ja s'està fent però amb un accent, amb un èmfasi més especial i per tant d'aquí poc, que encara això òbviament s'està desplegant a nivell de ciutat i per tant des del districte estem atents a veure quan podem tenir aquest desplegament i intentarem ser els següents després de Nou Barris, però això encara no sabem a nivell de dates. Òbviament a Nou Barris s'ha fet una prova pilot, hi ha coses que funcionen, hi ha coses que no, per això es fa una prova pilot i per tant també en funció de què calgui corregir d'aquest desplegament veurem quan es pot dur a terme aquí a Horta-Guinardó, però en tot cas que sapigueu que això és una de les prioritats a nivell de Guàrdia Urbana i que això es farà en breu aquí a Horta-Guinardó. Després que sapigueu que nosaltres mensualment anem repassant amb Guàrdia Urbana, amb Mossos, amb districte, amb tots els actors implicats, diguem, totes les dades de fets delictius, de estrabades, entrades a domicili, etc. I sí que totes les dades, diguem, ens diuen que Horta-Guinardó és un districte que les dades diuen que és del rang baix, diguem, a nivell de fets coneguts i així. Això són les dades que no sempre són exactament la realitat perquè al final hi ha gent que no denuncia, perquè segons què passa hi ha dades que no responen. Però sí que ens diu, diguem, que estem en un rang, diguem, dels barris de la ciutat amb força seguretat i bona entesa, diguem, veïnal. De tota manera, sí que és cert que a nivell de tota la ciutat s'han fet amb alguns fets, diguem, delictius, sí que hi ha hagut una baixada i amb altres hi ha hagut algun repunt. I aquí el tema d'entrades a domicili és un fet que s'ha donat a la ciutat. No és només la Clota, no és Consol, diguem, això, però sí que és un tema que això tant Mossos com Guàrdia Urbana ho tenen detectat i estan actuant. De fet, s'han fet algunes detencions recentment, però bueno, això és un tema que s'està atacant des de Mossos sobretot per veure com corregir aquesta situació, que sí que hi ha hagut un repunt a nivell de tota la ciutat. I un altre repunt que està havent-hi, que tampoc és massa explicable pel que ens diuen des de Mossos i Guàrdia Urbana, és d'entrades a cotxes. I aquí, en aquesta zona de Clota i Vall d'Hebron, això també s'estava donant. Tot i que després tampoc sortia res del cotxe, però bueno, sí que era un fet que també s'havia trobat estava detectat tant des de Guàrdia Urbana com Mossos, i això també estaven a sobre per veure, bueno, tenir patrons, diguem, i poder actuar amb aquests fets. I per últim dir-vos que sí que si veieu que hi ha certes conductes que es repeteixen al barri, no? Pues entrades a domicili així, una vessant d'una feina que, o sigui, la tasca policial és reactiva, però també fa una tasca preventiva i per tant, si voleu, podem mirar de fer alguna xerrada de consells de perdoneu, consells de seguretat al domicili, de què fer quan marxem uns dies, tot això podem mirar d'organitzar-ho amb l'associació de veïns si veieu
que és un tema que preocupa, mira, de fer alguna xerrada amb Mossos i Guàrdia Urbana, que això es van fent reunions i es van oferint xerrades des dels dos cossos policials, i això, si voleu, podem mirar de fer aquesta prevenció. I per últim, referent al tema de la neteja, nosaltres temes així més concrets com el solar de Lisboa, que estava fet un desastre i fins i tot hi havia olis de cotxe i per tant hi havia allà una necessitat d'actuar urgentment, sí que hi ha tot de temes que s'han detectat, com per exemple el fet de que si en un solar no és ben bé ni una actuació de jardineria ni de neteja, sinó que és les dues coses, al final ens passava en alguns llocs que ni ho abordava Parcs i Jardins ni ho abordava neteja i quedava en una terra de ningú que sovint el districte ho assumia com amb les brigades. Llavors, perquè això no passi, sí que a mig termini s'està treballant la nova contracta de neteja, que la idea és que es treballi durant el proper any per entrar en vigor a principis del 19. Aquesta nova contracta, la contracta de neteja és la contracta més gran que té l'Ajuntament de Barcelona i per això es treballa amb un any i mig vista. Una de les coses que preveu d'entrada és que la neteja de solars i espais verds torni a neteja i deixi d'estar a Parcs i Jardins perquè no havia acabat de funcionar del tot. Preveu prioritzar la neteja a Ciutat Vella i als barris de muntanya, als districtes de muntanya, perquè l'orografia de la Clota i dels barris de l'entorn fa que es necessiti netejar més intensament a un carrer com Conca de Tremp amb un 20% d'inclinació que no a un carrer de l'Eixample. Tot això està detectat, tant el tema aquest de solars que deies, d'espais verds que acaben, com diu la dita, els uns pels altres, la casa sin barrer, doncs això està detectat i es resoldrà. I d'altra banda, també hi ha aquesta previsió d'adaptar molt més, que fins ara la contracta no ho feia, adaptar molt més el tipus de neteja i la intensitat, la necessitat a cadascun dels barris, perquè òbviament els 73 barris de la ciutat no som homogenis, per sort, i per tant la neteja tampoc pot ser ben bé homogènia. De tota manera, si hi ha temes més concrets, perquè això és a mig termini, per tant no solucionarem res el proper mes, però si hi ha temes més concrets sí que traslladeu-nos-els i ho anem treballant amb els recursos que tenim, que la contracta nova entrarà en vigor el 2019, però fins aleshores amb la contracta actual podem treballar. I jo no sé si hi ha alguna cosa més en relació a seguretat, convivència, neteja. Sí. Però un segon. Si hi ha una paraula, passarem el micròfon, perquè així recordeu que ho gravem en vídeo, perquè després qui no hagi pogut venir, tot i que avui som molts i moltes, qui no hagi pogut venir, que ho pugui veure des de casa. Aleshores, així queda gravat. Mira, ara ens trobem que no podem sortir de casa, no pots deixar la casa sola perquè t'entren a dintre els ocupes. A mi m'han entrat fins a la porta, amb un susto que et donen de mort. Perquè el que fan, dissimulen, que porten propaganda i el que volen és quedar-se al pis, o sigui, entrar a les propietats. I ja ho estan fent perquè està tota la Clota està ja invadida, des dels gitanos de dalt fins per baix. O sigui, no tenim dret ni a sortir de casa perquè, segons la policia, quan van entrar a la casa de davant, si dormen per la nit ja no es pot fer res. Això jo crec que l'Ajuntament ho tindria que mirar molt seriosament, canviar aquesta llei, que no tenim per què aguantar que la gent ens pugui invadir la casa i prendre's les nostres propietats. Jo crec que això és molt important i la Clota en aquests moments està invadida. No vull dir res més. D'acord, moltes gràcies. De tota manera, nosaltres podem actuar traslladant a Mossos, a Guàrdia Urbana, intentant actuar des de l'Ajuntament, però el canvi legislatiu no està en mans de l'Ajuntament de Barcelona. Això són tot el tema d'habitatge, és normativa que, o la competència és de la Generalitat i per tant del Parlament de Catalunya, la legislació, o alguns àmbits són de legislació estatal. En tot cas, és un tema que vam poder debatre i aprofundir a l'anterior Consell de Barri, si ho recordeu. Aquí nosaltres sí que, com deia abans, la tasca policial té diverses etapes, una és la preventiva i per tant tot el tema de xerrades, etc, i l'altra és més reactiva. Sempre que veieu alguna o tingueu en primera persona algun cas com el que deies, truqueu a Guàrdia Urbana o a Mossos, en aquest cas més Mossos,
i respondran. Però el canvi normatiu no està en competències de l'Ajuntament. Obrim un últim torn, perquè ara ja ens anem animant. Aquí hi ha una paraula. Un segon. Hi ha algú més que vulgui parlar? Un segon. Hi ha algú més que vulgui parlar? No? Vale, doncs fem l'última, aleshores passem a les tres paraules que tenim per escrit. En el tema este de los ocupas, el llamar a la Guardia Urbana o a los Mossos no sirve de nada. Ellos mismos te dicen, échalos que yo no he venido, como quieras. Porque si tenemos que intervenir, se quedan ahí dentro. ¿Qué hacemos? ¿Le damos con un palo? Y eso me ha pasado a mí. ¿Qué hacen? Solo digo eso. Bueno, yo no sé què fem, diguem, aquí hi ha diferents casuístiques que s'han de tractar diferent. Jo crec que el cas que deia de marxo de casa i quan torno igual hi ha gent a dins, això és un cas extrem, i l'altre és cases buides que s'ocupen i s'utilitzen de vivenda. Aquí, com dèiem abans, hi ha una mancança molt gran d'habitatge a Barcelona amb uns preus raonables i per tant en segons quins casos sí que hi ha l'ús com a vivenda, el que això no treu, diguem, que si un és la vivenda habitual i la primera residència, el fet que comenteu d'arribar a casa i trobar-se on s'ocupes, això no pot ser, perquè és el dret a la vivenda de les persones, és un dret de totes les persones, inalienable el fet de ser ésser humà, i per tant això no pot ser. De tota manera, en cap cas hem d'arribar a coger un palo i echarlos. Aquí sí que hi ha mecanismes d'actuació segons quantes hores hagin passat des de l'ocupació. Entenc que si és una primera residència, més o menys la... És cert que pot haver-hi circumstàncies en les que et pugui passar això que ens deieu, que arribeu i que us trobeu que algú ha intentat entrar a casa vostra o fins i tot que algú ha entrat a casa vostra. Si és el vostre habitatge, no dubteu de que la llei, en aquest cas la llei que no fa l'Ajuntament, també us empara. És a dir, si és el vostre habitatge, els cossos i forces actuaran, no us diran sácalo tú a palos, sinó us diran que ara venen perquè vosaltres sou els que viviu allà i sou els que teniu el dret a la vivenda. Una altra cosa és el que dèiem sobre habitatges que no estan ocupats, que no viu ningú i algú els ocupa, ja sigui una ocupació social, una ocupació ideològica o d'algun altre tipus. És cert que la Clota, per les seves circumstàncies, té un percentatge d'edificis ocupats gran. Vale? Això no vol dir que sigui el problema de la Clota, almenys no per nostre entendre. Entenem que sí que n'hi ha algunes ocupacions que poden molestar més, algunes d'aquestes ocupacions són les que també provoquen que es banyin aquí a la bassa de la Torre Jussana i per tant alteren una miqueta el que és la convivència de l'entorn i crec que hem de posar-hi l'ull i preocupar-se per elles i ocupar-se d'elles. Ara bé, altres, més socials, doncs no només... Sí que tenen un cert impacte també en el barri perquè fan ús de l'espai públic igual que el fem la resta de ciutadans. Perdona, bueno, no sé si paguem o no paguem, igual tothom, quan anem a comprar el pa, tothom paguem un impost directament, és a dir, aquí tothom paga, per sort, jo crec que per sort tothom paguem. Ara bé, aquestes també no només ocupen, sinó que a vegades també serveixen per generar projectes de cooperativa d'habitatge i poder fins i tot entendre's amb aquests propietaris per poder aconseguir un altre règim d'aquesta ocupació. Si és pel camí de l'entesa entre les parts, qualsevol via és bona, és a dir, en l'entesa dels privats no ens hi ficarem per a poder arribar a nous usos i noves un estat clar de quina és l'ocupació d'aquests habitatges. Ara bé, si surten aquestes qüestions de han ocupat casa meva, que és on jo em visc, jo no ho dubteu, aviseu als cossos i forces de seguretat que actuaran, no ho dubteu. Escolteu, obrim el torn de paraules perquè hi havia més paraules. Un segon, Antonio, que tu hi has parlat i hi havia tres persones, la tercera ets tu, però... No, un segon. Un segon, Antonio, sisplau.
Segui un segon i ara et donarem la paraula, si us plau. Sí, sí. Segui un segon. Antonio, si us plau. Ara obrim el torn de paraules, que hi ha tres persones que s'han apuntat, que la tercera és l'Antonio, que no es vol esperar fins al tercer. La primera persona que s'ha apuntat és la Mar García. Està aquí, la Mar. La Mar ha marxat, bueno, com que ens ha deixat el telèfon i parlava de projectes de transformació, pla urbanístic i d'això, potser com que al principi hem estat parlant de reurbanització i així, igual ja li hem respost. La segona paraula és el Manel Víctor. Ah. Jo em vinc a queixar perquè l'autobús que dieu que posaran autobusos, jo no em queixo dels autobusos. Jo vull que la parada on està la plaça La Clota, que la baixin al carrer Lisboa, només demano això, perquè tota aquella pujada les persones grans han caigut allà, en ple hivern, es queda gelat i com que no tenen barana per agafar-se, jo no em queixo dels autobusos. Jo només vull que posin la parada allà perquè he tingut que aixecar-lo tres persones. Només demano això jo. Si es pot fer, perquè a Horta van posar allò i la parada van dir la traiem d'aquí i la posem allà. I la van canviar i va dir-la. I nosaltres, que la necessitem per les persones grans, aquí no fan res ningú. Perfecte, gràcies. Ara contestem, eh? Li donem la paraula a l'Antonio, que era l'altra paraula que estava apuntada. Mare, perdoni? Ara no saps què dir, com que has parlat abans. Que... De què deies? S'ha apuntat aquí per intervenir sobre el passatge Feliu. És el que jo he dit abans. Ah, doncs ja ho has dit, ja està. Ah, i l'altre és les cases de la Caritat, que això ja ho has dit també. Amb una senyora que l'ha apuntat, eh? Vale. Amb una senyora. I jo havia sigut un dels primers... Y van di esto no es nuestro, tienes que ir de Paulet para ti abajo. Y ellos siempre están allá. Y a Dinàlbar. Yo no es mi loca vayan durante alguna volta y es que Dinàlbar, sí, pero que vayan los dos bars. Porque allá a tres y yo cuatro. Vaig haver d'anar allà i ho vaig declarar. I la meva assignatura ja estava moltíssima, perquè sempre entraven aquí i hi havia hagut que feien totxos. Sí. Pues robaven allà i ell, el dueño i jo, posàvem el dit perquè allà sí, a llavors sí que era així. Perquè anaven a buscar lladres, però treien la nostra, i vaig haver d'anar allà. Vale. Això ja fa uns dies, eh? Sí, escolta, recorda de demà. Sí. No hi havia ningú més apuntat? Hi ha alguna paraula més? Si no, responem a... No me'n recordo el nom. El senyor Víctor. Com dèiem al principi, nosaltres estem mirant de fer un canvi del recorregut del 185 i dividir-lo en dos, que un segueixi sent el 112 i l'altre quedi com a el bus que fa per l'altre tros, un per Font del Gos, Canyelles, Horta i fins a Montbau, i l'altre Sant Genís fins a Horta. Com que un segur, igual passen els dos, passaran per aquí, el que podem fer és de moure aquesta parada de la plaça, és la plaça dels Plàtans, no? Baixar-la una mica fins a Puríssima, és la proposta. Aquí normalment s'intenten posar les parades juntes entre elles, més o menys, per facilitar que si pugem amb el 185 puguem canviar el B17 o el B15 o així. No, però està més a prop, si la tenim com més amunt, per anar fins a Granja Vella. De tota manera...
No, no, jo dic per què normalment es posen, no us estic dient que sigui el cas, normalment es posen en centres on més o menys es facilita al màxim, que no vol dir que sigui fàcil del tot, però es facilita l'intercanvi. En tot cas, com que això és un moviment de pocs metres, podem mirar d'ajustar-ho. Com que estem repensant el recorregut, ho apuntem, i quan fem la reunió aquesta que dèiem que teníem pendent, ho mirem si això és possible. És només la de pujada, direcció cap al Vall d'Hebron. La de baixada està bé. Ah, veus? Sí. Ah, està a Can Andalet, la següent, no? Ah, Fede, des de Lisboa no està ben connectat. Vale. Sí. Escolteu, això com que estem just en procés de revisió d'aquesta línia, estem mirant de poder fer aquests canvis que us deia, de dividir en dos per donar un millor servei, si us sembla, tot això ho apuntem, tant la pujada que deia el senyor Víctor com la baixada que ara sortia allà al fons, el que podem fer és, com que el compromís és poder fer en un període el més breu possible una reunió amb l'associació de veïns, tant la de la Clota com Vall d'Hebron, com Montbau, com les de l'entorn, per mirar que aquest canvi sigui a millor amb el servei de bus i per tant mirar d'ajustar el millor servei pels barris per on pugui passar. I ara farem una cosa que està molt bé, que és que et passarem el micro, perquè això d'anar parlant, aquí ens sentim molt perquè estem enrotllant i som poquets, però després el vídeo quedarà horrorós. És igual, ja. Que ja que ens hi posem també ja fa molts anys que nosaltres, bueno, que aquí s'estava dient, de, i ara que es canvien les línies tot una altra vegada, és de donar connexió de la Tatxonera i la Clota, però per a Vidal i Barraquer, que és un carrer que dona per passar autobusos de canto, quasi, vull dir que dona, i no hi ha cap servei que connecti aquest amb el casal de gent gran, de la Vall d'Hebron, i això també és una demanda que ha sortit en diverses vegades. I si ara s'està redefinint tot i he sentit un B17 o que baixaria, en vez de que es repeteixi o el B15, bueno, jo també ja m'he confós, perquè també com la senyora lo deia, veure, que també costa una mica de veure-ho així en l'aire, però que aquest que ara és el B17, que ara ja no baixaria i que seria el B15, em sembla que has dit, o al revés, vale? Era el 17, ara el B15 serà el B17. Vale. Doncs sí. Això, aquest, en vez de donar la volta a Coll i Alarcón, ai, Coll i Alarcón, gràcies, que baixés un altre cop per plaça La Clota i fins i tot valorar, en vez de tornar a pujar, que no hi ha habitatges, que sí que estàs donant un servei, clar, cap a Vall d'Hebron, però realment allà al mig no hi ha res, hi ha els camps de futbol, de rugbi, però no. Però en canvi, si els fas pujar, com tantes vegades Ventura hem dit, de fer pujar per Jorge Manrique, igual una mica es trepitja amb el B21, però intentar, i és això, connexions, no? d'aquests busos, i bueno, que ja ens ho mirarem, esperem que puguem participar en aquest projecte també més així al detall, i ja si es pogués un bus de barri, però ja has dit que era més gran, amb el qual ja tampoc ja no ho he volgut dir, que en vez de baixar, que vagi per Lisboa, un d'aquestes línies, si realment hi ha diverses que passen per Lisboa, pogués passar per Alarcón. Ja sabem que el final d'Alarcón és complicat, però es podria intentar amb alguna millora de canviar la pendent, i això també, vull dir, clar, ja veieu que és un barri que cada vegada, bueno, pues, està més envellit. Vale. Tots els temes concrets de la reforma del 185 us convocarem a l'associació de veïns, i si abans voleu recollir-ho entre vosaltres, temes així més concrets, el tema aquest de les parades ja ens l'apuntem, però la resta ho volem treballar amb vosaltres. El tema de la volta aquesta, de fet les línies verticals i horitzontals, la idea és que fossin el més ràpides possible, per tant tot això que fa com voltes que pels barris tenen molt sentit a nivell de freqüència, aquesta volta del bus de baixar per Coll a l'entorn Granja Vella i tornar a pujar, això és un autobús més a la línia per mantenir aquestes freqüències. Sí, no, bueno, és que la proposta racional mirada des de només amb el mapa seria que anés a la ronda i tornés.
Aquí el problema que tenim és que la Teixonera no té sortida cap a aquesta banda, cap carrer, perquè hi ha una línia que és l'H2 que creua la ciutat des d'Avinguda d'Esplugues, on el quartel del Bruc, diguem, va per la Ronda, entra per la Teixonera, però no pot sortir cap aquí, perquè no hi ha cap carrer com perquè pugui passar un autobús que doni cap aquí. I aquí tenim un coll d'ampolla a la Teixonera amb sortides cap a aquesta banda. Per tant, l'autobús aquest que faria aquesta connexió amb horitzontal és l'H2, però va sortir a Dante a baix de tot, perquè no hi ha cap sortida que pugui sortir per agafar Vidal i Barraquer o d'això, perquè no hi ha connexió existent. I aquí tenim un problema. De tota manera, ho podem apuntar i mirar si fent algun ajust. El tema d'allargar el recorregut, al final, és que la lògica de la nova xarxa és tenir unes freqüències que permetin poder fer un intercanvi amb condicions. I això no ho permet. Ja ho vam mirar, de poder fer en comptes de la volta a Granja Vella a la plaça de la Clota, i no es garantia, diguem, aquestes freqüències que li donen certa agilitat. Per anar cap a dalt, sí que des de la plaça de l'Estatut tenim el B21 i ara hi haurà el B23 que o pujarà per Marcet o per Berruguete, que encara no està clar per on pujarà, però que també connecta amb la zona alta. Per tant, per anar al casal de Can Travi, aquest tros amb més pujades, si anem cap a baix sí que tindrem alguna connexió, i per anar cap al casal de gent gran sí que hi ha el B21. Però bueno, el problema és que tenim aquest topall amb les sortides de la Teixonera. I jo, si no hi ha cap pregunta més per aquí darrere... No, que volia comentar que jo sóc usuària ara del B15, que canviaran a l'UB17, i la veritat és que molta gent de la Teixonera i nosaltres de la Clota pugem a les parades d'aquí de... per pujar i anar cap al centre de Barcelona. Sí, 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 que sí, però bueno. Sí. No, inclús hi ha gent de la Teixonera que baixa i ho agafa a la plaça de la Clota. Ho dius com si fos una excepció. No t'escaparàs. No. I el B, que ja no sé, el B15 aquest, que també el curiós del tema és que quan arribes a dalt al mercat de la Vall d'Hebron, en principi t'has de baixar del bus, i és la bona voluntat del busero i tu, com et posis de farruca, de dir no me bajo perquè jo vaig dos parades més enllà, perquè jo és final de línia. I clar, a veure, venint, o sigui, ja ho sé que sempre algú haurà de ser l'últim, però és que clar, la Clota cap a baix no va res més. Si tu vens amb el bus, vull dir, no tens opció baixar a peu, esclar, vull dir, clar, naturalment, però clar, i normalment només un cop no em van deixar fer-ho, però normalment el conductor et deixa quedar-te. Però clar, t'has d'estar allà els 5 o 7 minuts que el bus, quan podria tindre la parada final, potser a baix, a la última parada aquesta de la Teixonera abans de la plaça La Clota o la colla a l'entorn, perquè allà sí que qui ha anat fins allà és perquè ja baixa a Teixonera, perquè va a Teixonera, no dones ja la volta cap enrere perquè ja l'agafes a Vall d'Hebron. I jo crec que també és un tema a valorar. Sé que, bueno, que les finals de línia normalment es busca un lloc on els conductors puguin, però bueno, també soluciona amb UBCs mòbils o una història com s'ha pogut fer, doncs, pues, per exemple, al cap d'Horta davant. Doncs, bueno, però clar, però a baix no hi seria, no? Si ho fessin, però bueno, que espero que es pugui solucionar. Bueno, això ho podem mirar. De tota manera, dir-vos que vam fer un procés d'informació i debat fa uns mesos, que vam fer dues sessions al districte, que vam convocar amb cartells a tothom, i que aquest procés es va tancar i estem fent el retorn. Però bueno, que tots aquests temes de detall podem mirar d'ajustar-ho sobre la marxa. El tema de la parada final sí que és cert que en algun moment s'ha de posar, i segurament si la movem uns metres, la gent que l'agafa per anar de pujada, aleshores haurà de caminar més, perquè si no els hi passarà això, és a dir, per anar cap al centre, vull dir. Bueno, depèn d'on ho posis, segur que hi ha algú que no li acaba de fer un favor al canvi. Però en tot cas ho recollim, aquests temes més petits que sortien de moure la parada del bus de barri,
la de pujada i la de baixada i els temes aquests de la B, la que és la B15, que serà la B17, per mirar d'ajustar-ho. Sí que és cert que la B15 són autobusos articulats i que als finals hi ha d'haver espai com perquè en parin dos, i per tant l'ús de l'espai són 36 metres lineals lliures, i no sé si, no és fàcil d'ubicar-ho, però bueno, ho mirem. Vale. I ara sí que si no hi ha res més, jo us diria que moltes gràcies a tots i totes per venir i que ens veiem aviat, que hem de parlar de moltes coses, d'autobusos, de reparcel·lacions, de planejaments, de tot un seguit de temes, i si no, d'aquí... Què? Ah, no, bueno, i si no anava a dir que amb la resta dels veïns ens veiem d'aquí 4 dies, que ja serà la festa major, que està ja a tocar. Fins la propera, gràcies.